Per intentar dissuadir de l'ús de combustibles fòssils i enmig de l'emergència climàtica global, la Generalitat va aprovar fa uns mesos l'impost de vehicles contaminants. Autocars i camions estan exempts de pagar-lo i veïns del món rural reclamen el mateix. Molts es desplacen en tot terreny perquè no hi ha més opció a les zones de muntanya i justament perquè en el seu cas no es tracta d'un caprici, creuen que no haurien de pagar l'impost de vehicle contaminant que aquest primer any de funcionament ha recaptat més de 38 milions d'euros. Mira, nosaltres al Pirineu necessitem els terrenys. És així, és una necessitat, no és un luxe com poden ser altres llocs. Aquí és una veritable necessitat. Jo aquí, en aquest tros, aquesta finca que tenim, no puc arribar d'una altra manera, no puc arribar amb un turisme, és impossible. Mireu el gel que hi ha i ara, avui aquest any no és dolent. El tot terreny és una veritable necessitat. Ha pagat 134 euros del nou impost per a vehicles contaminants. Ell i molts veïns del món rural no hi estan d'acord. Que és un impost injust, és un impost discriminatori i és un impost que perjudica els febles, els que no tenen capacitat de connectivitat. Vull dir, el que viu a un poble de muntanya necessita els cotxes sí o sí. En Roger és guia de muntanya i té una casa rural. Tant per una cosa com per l'altra, necessita un 4x4. Jo vaig a fer guiatges de muntanya, necessito el jeep, passo per camins que un turisme no hi pot passar. Si és una cosa d'oci, es pot entendre, però per primera necessitat jo veig una mica excessiu. El Roger ha pagat 128 euros. Els experts consideren que aquest impost s'ha creat amb una visió centralista i cal deixar de veure el món rural com una mena de postal idíl·lica a la qual només s'hi va a fer fotografies i a penjar-les a Instagram. El que convé és que en el món rural s'hi pugui viure i donar una oportunitat a la gent que hi viu, però també a la gent que potencialment hi vol anar. Des del món rural demanen a la Generalitat que tots aquells veïns que visquin en pobles poc comunicats amb transport públic estiguin exempts de pagar l'impost, com també ho estan els camions i els autocars. Rosa Talamàs Tapioles, TV3, a l'As.